serveix com a grana principal. Perquè era com a grana de producció. Ara com a grana principal, farem si aquesta diferència. Que també buidarem la part interior. Hem de començar pel més fàcil, que és el que està clar que s'ha de treure. Perquè això poc no m'ho serveixi. Aquí sempre comptes d'agafar una rama que surti més oberta, que fem, l'hem deixat-la dins del total. Així que un braç, com que no ho podem deixar, no ho s'ha obert. La més bona potser hauria sigut aquesta d'aquí, que és la que s'ha tallada, però bueno. Que l'hem passat és pintar aquesta rama per una producció. Jo que sortirem al capellà, però en principi hi deixem com a substituta d'aquesta mare de dins. Llavors aquí el que farem és treure tota la producció, que no faci menys, això se'n estona més. El que s'ha de fer a l'estiu, al mes de juny, és el primer que no sortirà d'aquí dalt, és pinçar el top menys la rama que nosaltres volem que ens continuï com a mare. Així podem dependre. Això no mos caigui d'aquesta mare. Hola, bon dia. Aquesta vegada que baixi no hi ha problema. Això és una espècie de braç i aquí tenim d'altres per anul·lar al cap d'un any. És una mica més complicat d'esporgar, perquè tenen gràcia a desmaiar-lo. De totes maneres,